del pueblo palestino, Israel hace así, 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 la complicidad, la complicidad. Ahir es va inaugurar l'ambaixada dels Estats Units a Jerusalem, proclamant d'aquesta manera Jerusalem com a capital d'Israel. És la primera vegada que un president dels Estats Units decideix traslladar l'ambaixada de Tel Aviv a Jerusalem, menyspreant la legislació del Consell Internacional per donar suport a les polítiques d'ocupació de l'Estat d'Israel. La població palestina reivindica el seu dret a retorn des del 30 de març manifestant-se pacíficament a la frontera de Gaza, però la resposta de l'exèrcit israelià ha sigut absolutament violenta i desmesurada, assassinant a més de 100 palestins, entre ells nens, i causant més de 13.000 ferits. Ahir, més de 50 palestins van ser assassinats i n'hi ha desenes en estat crític per l'estat per l'atac de l'exèrcit israelià. Ja n'hi ha prou d'ocupació, ja n'hi ha prou d'impunitat, ja n'hi ha prou de complicitat amb l'estat genocida d'Israel. Pel dret al retorn a la nostra terra, Jerusalem, capital de Palestina. Visca Palestina lliure! Lliure!